Recordar-te no és possible. Quan tinc un moment, m'agrada rellegir-te, pujar als núvols. T'he regalat mai un núvol blanc? Recordar-te no és possible perquè no t'oblide mai. Un núvol entre mans. Tinc un núvol entre mans dins del meu món tan petit, tan petit. Ja comença a ploure pètals i a cobrir la casa clara. A l'horitzó blau s'albiren les tendres cines d'una donzella. Home despullat. Més tendre no tinc res més. Dona de nòrdic aspecte. Ballar tangos oceànics. Nadar amb una sirena. Tindre ombra de palmera. Ser home despullat o morir de pena. Dia que passa no torna. Sirena amorosa de villa calmosa de la mar blava.